Bé, doncs jo us presentaré la línia 4 de formació d'educadors que treballarem en el Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia 2021 i que es celebrarà, en aquest cas, a Tarragona. El meu nom és Miquel Àngel Prats i jo soc professor titular de Tecnologia Educativa a la Universitat Ramon Llull Blanquerna i juntament amb mi l'Albert Sangrà de la Universitat Oberta de Catalunya i en Ramon Palau de la Universitat Rovira i Virgili liderarem aquesta línia. Nosaltres hem posat per títol la formació i el desenvolupament professional del docent en un context digital híbrid, reptes i oportunitats des de la perspectiva de les seves competències. Arran de l'estat d'alarma decretat per la pandèmia del Covid-19 a Espanya, molts dels docents s'han vist obligats a virtualitzar-se i en aquest sentit els va tocar viure i sobretot precipitar i en alguns casos improvisar processos d'ensenyament-aprenentatge virtuals d'emergència. És per això, sobretot, que en aquesta línia i en aquesta temàtica volem posar l'èmfasi en tres grans qüestions. En primer lloc, identificar les competències professionals i digitals necessàries per desenvolupar-se en aquests nous models emergents d'aprenentatge flexible o híbrid. En segon lloc, descriure conseqüentment el perfil i el rol del mestre que es demana i que s'exigeix en aquests nous contextos. I, en darrer lloc, sobretot, analitzar els requisits indispensables per a poder-se desenvolupar professionalment a les institucions educatives. Us hi esperem.